Les feines que fem al Departament de Registre es poden agrupar bàsicament en dos grans blocs o apartats: les tasques vinculades a la documentació de la col·lecció i les tasques vinculades al moviment de les peces i a la seva ubicació. La nostra col·lecció consta de poc més de 5.000 objectes documentals, dels quals aproximadament el 5% es troben en exposició permanent a les sales del museu. La resta es conserven a la reserva del museu o poden estar participant en alguna exposició temporal de producció pròpia, que lògicament té lloc aquí en el museu, o poden estar també en préstec a altres institucions d'arreu del món. Un cop l'any fem una revisió de totes les obres de la nostra col·lecció per tal de revisar l'inventari. En aquest sentit, és molt important que totes les peces es trobin ubicades al seu lloc i siguin visibles d'una manera fàcil. Cal tenir molt ordre, bàsicament, a la reserva del museu. Les obres es guarden bàsicament en panells quan estem parlant de pintures o tauletes que poden guardar-se en posició vertical, mentre que a planeres guardem tot el que són dibuixos, llibres il·lustrats o peces que han d'estar en repòs horitzontal. La meva tasca es basa principalment en alimentar la base de dades que utilitzem com a gestió de col·leccions amb la màxima informació possible de cada peça per poder-la explotar en diversos usos, com són, per exemple, la gestió de préstecs, la preparació d'exposicions, el control de cada peça en cada moment, estudis o investigació, i per donar-li visibilitat a través del web i fer-la així més accessible i universal. En aquesta base de dades, entre d'altra informació, hi ha les dades tècniques de la peça, com són, per exemple, el títol, la tècnica, l'autor, el lloc i data d'execució, les dades d'ingrés, també hi ha una imatge com a mínim de cada peça, les exposicions a les quals ha participat, les ubicacions per les quals ha passat, tant l'actual com un històric, i la relació que hi ha entre els diversos objectes de la col·lecció i també amb altres col·leccions externes. La meva tasca també és donar suport a la cap de registre en els moviments de peces que hi pugui haver, tant en entrades com sortides de peces per préstecs, i en la selecció d'embalatges i en el control de caixes del magatzem.